A Sabadell s'ultimen tots els detalls per garantir la seguretat a l'hora d'exercir el vot. En un acte al Mercat de Sant Joan, un dels nous centres electorals que s'ha establert a Sabadell per dispersar la població i garantir les distàncies de seguretat, l'alcaldessa de Sabadell, Marta Farrés, acompanyada per diversos responsables municipals, ha protagonitzat una simulació on s'han pogut veure tots els procediments que s'hauran de seguir el proper diumenge. Els col·legis electorals canviaran la seva organització respecte a anys anteriors. Degut a la pandèmia, s'ha canviat la ubicació de diverses meses electorals, habilitant nous espais per tal de complir amb els requisits d'espai i ventilació. A més, les cues es faran a l'exterior i hi haurà una gran quantitat de gel hidroalcohòlic per tots els col·legis. Això funcionarà doncs, que la gent farà cua fora, com heu pogut veure, hi haurà una empresa doncs, que es dedicarà a una sèrie de gent doncs, a controlar les cues perquè hi hagi distància de seguretat entre la gent, perquè no hi hagi aglomeracions. A l'entrada, doncs, el primer que se'ls trobaran doncs, és una persona que els indicarà que s'han de posar hidrogel. Un cop s'hagin doncs, posat hidrogel, poden venir a buscar doncs, la papereta de vot o portar-la, òbviament, des de casa. I després, com veieu aquí, doncs, està molt ben marcat la distància amb les taules. S'haurà d'acostar doncs, a la línia de votació, els hi demanaran doncs, a través d'una safata doncs, que posin el DNI, rebran el DNI i podran votar i després hi haurà doncs, un circuit de sortida. Per garantir una neteja constant, s'ha reforçat el servei de neteja tant abans, durant com després de la jornada. També hi haurà organitzadors a les portes que distribuiran els votants i es disposarà d'agents policials que garantiran que es compleixin totes les normes de seguretat. Comptarem no només amb l'ajuda, doncs, com sempre, de policia i de Mossos d'Esquadra, sinó també d'empreses especialitzades doncs, que hem contractat específicament per aquests dies, per diumenge, vaja, per poder controlar les cues i, per tant, com us deia, doncs, tenim la tranquil·litat de que diumenge serà una jornada, malgrat la pandèmia i tot ho d'extraordinari que té aquest diumenge, doncs, que podem garantir, com us deia, la seguretat i, per tant, doncs, animar la gent a exercir el seu dret a vot. Malgrat la situació excepcional de la pandèmia, l'alcaldessa assegura que es pot anar a votar amb seguretat el proper diumenge. Davant l'allau de recursos presentats per no formar part de les meses electorals, Farrés afirma que hi haurà membres a totes les meses i que les eleccions transcorreran sense problemes. Amb aquesta petita simulació, els organitzadors han pogut arreglar alguns detalls, com línies divisòries o repartiments d'espais.